Soc l'Anna Iruela, responsable de l'àrea laboral de Recursos Humans de Plataforma Educativa. Doncs ara fa des del 2015, estic aquí des del novembre del 2015. Sí, sempre, el departament sempre està a Recursos Humans, el que passa és que les funcions les he anat desenvolupant a diferents entitats i quan vaig entrar concretament vaig entrar a portar el que era laboral com a tècnica de Fundació Gentis. Després, als 2 anys o així, va sortir l'oportunitat de promocionar-me com a responsable de l'àrea i porto tot el que és el tema de nòmines i contractacions de l'entitat. Sí, jo, com bé dius, soc educadora social, vaig estudiar educació social, però vaig exercir durant molt poc temps i dins del que és el marc d'orientació laboral i inserció laboral. Jo penso que sí que m'ha ajudat, perquè en el si del com funcionen les entitats tenim els programes, els projectes i sobretot també el destí final, que és l'atenció a les persones, i jo penso que sí, que tenir aquesta mirada m'ha portat sí, un valor afegit que m'ajuda a entendre i a poder-me situar en cadascuna de les entitats d'una manera diferent. El Departament de Laboral és una branca de tot el Departament de Recursos Humans i s'encarrega, nosaltres el que fem és fer les altes de seguretat social, els contractes laborals, calculem la nòmina i primordialment vetllem per el compliment correcte i legal de la normativa laboral. Nosaltres potser som la part que menys es veu de Plataforma Educativa com a serveis centrals. Som oficines, és a dir, així en un terme molt general, i en allà estem englobats al que som administració, finances, recerca, recursos humans, i és aquesta part que és el back office, però que és totalment necessari perquè pugui existir aquesta part finalista de les persones ateses, perquè nosaltres ens encarreguem de gestionar el que és la part d'administració, que a nivell comptable, a nivell de subvencions, tot estigui en ordre, nosaltres el que és el treball amb persones treballadores, i que és totalment necessari. Des del meu punt de vista, penso que uns anys enrere es va canviar tot el que era el nostre sistema de funcionament de recursos humans i penso que a poc ens hem anat acostant més als serveis i s'han creat figures que, tot i que no depenen de mi, sinó que depenen de gestió de persones, estan més en el dia a dia dels serveis i més al dia a dia de l'acompanyament a les direccions i també amb el que són les persones treballadores. I penso que aquest valor afegit és molt palpable i crec que oferim una atenció molt personalitzada a cada persona treballadora. El tema d'estar territorialitzats no suposa cap inconvenient perquè el sistema que nosaltres fem servir, tot i estar serveis centrals localitzats a Girona, sí que és cert que a cadascuna de les províncies tenim presència i intentem que en la mesura del possible el personal de recursos humans estigui al costat de les direccions i estigui al costat dels serveis. Per tant, ha estat un repte segurament fa uns anys. Ara penso que hem superat aquesta part i penso que les persones ens senten molt a prop com a recursos humans. El tema de la pandèmia, tot i que ens sembli que és molt lluny, encara el tenim present, i penso que la pandèmia, quan va arribar, he de dir que l'entitat va tenir una capacitat de reacció brutal, que fins i tot jo parlava amb amigues meves que treballaven a altres llocs, i la capacitat per adaptar-nos al teletreball, la capacitat per desplegar la signatura digital i aquells mecanismes i recursos que facilitessin el nostre dia a dia, crec que va ser admirable i va desprendre una agilitat brutal que crec que va fer que els equips poguéssim treballar dia rere dia i que poguéssim desenvolupar la nostra feina, tot i la distància, de la manera més propera possible. El futur de Plataforma Educativa. Jo penso que passat, present i futur de Plataforma Educativa són les persones que el conformem i penso que tant de bo
no haguessin d'existir en algun moment, però la nostra missió i el nostre objectiu són les persones, són i som les persones.